Avui entrevistem a Senia Mulayali. Ella és filòloga i comunicadora. Ha treballat per a diversos programes d'apunt, com València, Califòrnia. Ha sigut booktuber, ha parlat de música i ara treballa amb 310 en un nou documental sobre la vida de Vicent Andrés Estellés. També ha eixit a molts videoclips. Benvinguda, Senia. Hola, bon dia, què tal? Primer de tot, volem saber com has fet tantíssimes coses. A voltes, fins i tot jo pense com he arribat a fer tantes coses, sobretot quan en una situació així que em diuen quedem i fem una entrevisteta i xerrem, i és quan, com abans estàvem pensant, em poso a pensar i dic, ostres, és que han passat molts anys. Per a presentar-te hem hagut de seleccionar entre tantíssima feina. He sigut molt activa, la veritat, he sigut una mente inquieta, saps? No he parat en torreta. I ens ha cridat l'atenció això últim que estàs fent, treballant en un documental sobre la vida de Vicent Andrés Estellés, que es pots contar, avançar sobre el projecte. Avançar sobre el projecte. El documental es dirà Seràs per sempre. Seràs per sempre, poble, aquell famós poema, no? Seràs per sempre és un documental on anem a intentar tractar la vida de Vicent Andrés Estellés, també entremesclada amb el que sóc jo, com a mi m'ha atrapat i m'ha fet descobrir-me a mi mateixa la poesia de Vicent Andrés Estellés, que és una poesia superpropera, superquotidiana, del dia a dia, i és molt humà. I ell sempre deia un entretanys, uno del poble. Jo soc una de poble, jo soc súper de poble, aleshores n'hi ha moltes connexions. I la idea del documental és fer-lo el més proper a l'espectador i que te sentes una més de la reproducció. Sabem que t'encanta la literatura i per com parles d'Estellés es nota que t'agrada molt la literatura i volem saber què ha significat per a tu la lectura, com recordes haver conegut tot aquest món. Mira, és curiós, però jo vaig aprendre valencià llegint llibres en valencià. Per això jo crec que la literatura i la lectura en si sempre m'ha agradat. Jo vaig vindre ací amb 8 anys, a la Llosa de Raners, dels campaments de refugiats del Sàhara, i vaig a una família d'acollida del programa de Vacances en Pau dels saharauis, que venen 2 mesos a l'estiu, no sé si el coneixeu. I vaig vindre i, clar, jo parlava un poquet de castellà, però molt poquet. I, clar, a la costera o parles valencià o aprens valencià. Aleshores, jo diria que vaig aprendre primer valencià i el castellà al final, per inèrcia, el vas aprenent. I tot va ser mitjançant la literatura, perquè posada a aprendre a parlar el que volia era en els companys de classe, les meves companyes, que per cert em van ajudar moltíssim també, volia comunicar-me. El que vaig fer, vaig començar a llegir, perquè també vaig sentir que en els llibres trobava com altres mons, altres coses. Clar, tu pensa que jo vaig vindre ací i per a mi era tot un descobriment, perquè ja t'he dit que en els campaments de refugiats del Sàhara no n'hi ha ni la meitat de coses, res de lo que hi ha ací. Aleshores va ser com continuar descobrint mons, però en valencià, i a poc em vaig soltar i vaig començar a parlar. I ahir vaig veure que la lectura m'agradava molt. Vaig començar fins i tot a escriure. Jo ja ahir estava fent pinitos d'escriptura. Ara anirem per ahir perquè hem vist que també has sigut booktuber i volíem saber la teva experiència com a booktuber i sobretot si has pensat en dedicar-te a l'escriptura, perquè una persona que llit sempre a vegades acaba sent una persona que escriu. Dedicar-me a l'escriptura en la seva totalitat, igual no, perquè escriptora, sí, podria ser escriptora, però és que jo ja me considero escriptora, ella. Però perquè jo ja fa molts anys que escric poesia, fa molts anys que faig recitals de poesia, he participat a mogolló de jams poètiques, he organitzat jams poètiques, aleshores el que és l'escriptura ja forma part del meu dia a dia. Vull dir-te, de fet, soc la típica amiga que, per dir-te una anècdota, que en el WhatsApp escric tot en punt i comes i vull dir-te, si m'escrius alguna cosa superfatal, te dic, perdona, m'estàs ofenent. De les meues. Aleshores l'escriptura forma part del meu dia a dia. I jo ja, com ara estic més parada, sí que és de veres, però sí que de cara a un futur sempre m'he plantejat que sí que m'agradaria treure, hipotèticament, però ho intentarem, per una banda un llibre de poemes, que en tinc un munt, m'agradaria fer una recopilació o inclús fer un de nous, i també contar una miqueta com la meva història. Saps, el fet d'haver vingut ací, l'haver conviscut en una cultura totalment diferent a la meva, l'haver mantingut les dues, perquè com he mantingut la relació tant amb la meva família d'acollida com amb la meva família biològica i entre elles, aleshores és com també tota aquesta transició i tota aquesta convivència entre les dues cultures, les dues famílies, que són... Clar, tens una història molt interessant a contar. Aleshores sempre he dit, algun dia ho contaré, arribarà el moment. I dins del món de la literatura, al ser booktuber i tal,
clar, tu vas estudiar filologia. Quins han sigut els teus referents o què t'ha portat a seguir aquest camí? Tu t'imaginaves quan estaves fent filologia que acabaries clavada en tot aquest embolic? Realment no té res que veure, vull dir-te. No té res que veure perquè jo, a banda de que sempre, el que t'he dit, sempre he estat llegint molt, sempre he llegit molt. Quan vaig començar la carrera vaig anar a Benimaclet a viure, em vaig clavar molt en el tema cultural, en el món cultural, vaig conèixer a moltíssima gent, però gent de la meva edat i gent que m'entreia 40 anys, vull dir-te. He tingut ahir una diferència intergeneracional brutal. Aleshores, vaig començar a participar en molts actes. Vaig conèixer els components, els que eren en aquell aleshores, que serien el 2016-2017, quan ha plogut, perquè ha canviat un poc, però eren els creadors i els que havien fet 310. Aleshores, vam parlar de projectes, vam fer moltes coses junts, i un dia em van dir, escolta, ja que a tu t'agrada llegir, t'agrada parlar de literatura, i a banda treballes molt, perquè jo actualment està molt de moda l'Agenda 2030, els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible i tot això. Aleshores, jo no sabia què era això. Jo tractava temes socials, sense tindre en compte que formaven part d'una agenda. Jo parlava de migració, m'agradaven els llibres de refugiats, m'agradaven les històries humanes que dia, sí, un llibre romàntic i d'una parella i d'un amor també, però a mi m'agradaven les històries humanes. Aleshores, tots els llibres i tot el que feia, llegia, era sobre aquesta temàtica. I va ser quan l'equip de 310 em va dir, t'agradaria que juntarem això i això, que ho gravàrem i que ho compartirem amb el món? Així va sorgir el BookTube. L'equip de 310 forma part de la teua inspiració a l'hora de triar. Sí, perquè ho van proposar ells, vull dir-te, va ser com... Jo ho feia, però sense... Saps, de tu... Per amor a l'art. Correcte. Molt bé, ens ha encantat aquesta conversa i ara anem a passar un poc a unes preguntes un poc més breus, però perquè volem saber tantíssimes coses sobre tu que no sabem per on tirar. Començarem amb una pregunta molt breu, però que és que ens pot la curiositat, sempre ho hem de preguntar. Tu prefereixes els llibres en paper o llibres a digital? M'aneu a matar perquè soc supersostenible, però el llibre en paper. El llibre en paper. Com el llibre en paper no hi ha res. També volem preguntar-te, hem observat que cada vegada hi ha més iniciatives per a fomentar la lectura, sobretot llibres de segona mà, i totes aquestes organitzacions que volen fer de la lectura un lloc sostenible. Tu participes d'aquestes iniciatives? Sí, de fet, mira, enllaçant un poc amb el tema del BookTube, a partir d'ahir vaig començar a fer xerrades treballant temes del que t'he dit dels ODS, l'Agenda 2030, i treballava amb una fundació, que és la Fundació Mussol, que treballàvem amb biblioteques sostenibles. Les biblioteques sostenibles és un conjunt de biblioteques d'arreu de tot el País Valencià, que el que fem és cridar, o sigui, comptar amb persones, en aquest cas com jo, mitjançant una fundació. Elles no... És un projecte subvencionat per l'Estat, aleshores per a les biblioteques tampoc suposa una gran inversió, però és una manera també de fer com rodar aquesta recomanació de lectura, rodar aquestes formacions que s'estan ja complementant als col·legis, temes socials, temes que són necessaris al dia d'avui. Aleshores, la sostenibilitat sempre ha estat present i la lectura me pareix ja espectacular. Seguim per la manera d'aprendre una llengua, ja que tu ens has contat que vas aprendre mitjançant la lectura i que amb 8 anys vas aprendre valencià perquè vas arribar així amb 8 anys. Volem que ens contes quina penses que és la millor manera per aprendre una llengua, tant com a persona que ha après com a filòloga. Conta'ns la teva experiència i què consideres que és el millor. La millor manera d'aprendre una llengua és parlar-la. Jo sempre ho he dit. Vull dir, en el meu cas va ser molt extrem, perquè jo vaig arribar a la Llosa de Raners, que dius, 3.000 habitants, tots parlant valencià, aprens valencià, sí o sí. Però vull dir-te, aprendre un idioma al final és parlar, és comunicar-te, intentar-ho. I, de fet, sempre he renyit amb molts companys de no has de rectificar a la gent a l'hora de parlar un idioma, perquè està fent l'esforç d'intentar parlar-lo. Parla-lo, com siga, bé o mal, però a poc, i ja aniràs perfeccionant-lo, però que et deixen ser, saps? I jo crec que la immersió lingüística més directa és això, parlar. Molt bé. I si ens anem per un punt més novedós, com són les aplicacions per aprendre idiomes, n'has provat alguna? Què opines d'elles? Vaig fer intento d'utilitzar el Duolingo, el coneixes? Sí, clar. Però és que això era molt, no sé, ho veia jo com
massa fàcil, no sé, m'agradava més els jocs. Per exemple, en l'anglès, que jo sempre estic ahí en l'anglès, que dic, no, sí, vaig anar d'Interrail i tot, i jo parle ja el que t'he dit. Tu xarra, consiga, però xarra. Però, clar, ja millor hi ha jocs que sí que són millor més didàctics. Clar, el Duolingo com a que busca el aconseguir una ratxa de molts dies. Correcte, no, a lo millor crec que és més efectiu no posar-te... No és per a tothom. Correcte, considera que n'hi ha, a lo millor, posar-te una sèrie que te sàpies de memòria, que dius, ai, una pel·lícula que l'has vist 50.000 voltes. Quantes vegades has vist pel·lícules 50.000 voltes? Anar canviant-les d'idioma. Clar. I si parlem de lectura, tu creus que relacionat també amb el món d'internet i tot això, penses que la lectura patirà alguns canvis, ara que la modernitat... Sí, la lectura està patint molts canvis, però jo crec que és perquè estem en la societat de la immediatesa, de minimitzar tot, saps? Les xarxes socials, per una banda, són molt bones, perquè tenen un ressò molt gran, però per una altra banda són molt perjudicials. Aleshores, el fet de que cada volta tot ho tenim en un clic. Aleshores, l'agafar un llibre, sentar-te, aquesta tranquil·litat i dedicar un temps te parla de 20 minuts al dia, no estic dient que estigues 3 hores, però 20 minuts al dia no hi ha actualment la nostra joventut, no vull generalitzar, però la seva majoria no té 20 minuts per estar quieta en un lloc que ara un llibre. Necessita coses ràpides. El ja. Correcte. Perquè les xarxes socials són ja, ara, de fet, tot és molt efímer, tot està, no està. T'entenem i ens costa moltes vegades a nosaltres que som nadius digitals i al cap i a la fi hem crescut així, ens costa un poc recordar-nos que és molt bo tocar un llibre i relaxar-se, no buscar l'estímul. Què li recomanaries a la gent que diu que no li agrada la lectura? Jo crec que la lectura li agrada a tot el món. El problema està que no tot el món dedica temps a saber quin tipus de lectura t'agrada. Saps? Per exemple, a mi em dones un llibre de terror i... Ai, perdó, ajust. Perdó. No passa res. Tot el món pot llegir segons quins gèneres. A mi em dones un llibre de terror, el que te dia, i a lo millor me llegis el primer capítol i te dic, mira, Cari, no. Una altra cosa. Perquè no m'atrau. Si me l'he de llegir per feina, me llegiré, però sense més, saps? Aleshores, jo crec que la gent a qui no li agrada la lectura hauria com de provar un pal de cada, o sigui, un llibre de cada gènere, o menudeig, no t'estic dient que te llegis una novel·la de 500 pàgines, i almenys saber si sí o si no. I moltes vegades ajuda també el deixar-se recomanar per la gent del teu voltant, que segurament poden... Correcte, o inclús pel·lícules que t'agraden. Intenta llegir pel·lícules que t'agraden, que el llibre segurament ho supere. Jo és que soc de les que diu que el llibre sempre és millor que la pel·lícula. És molt bon consell també, que la gent tingui en compte que el llibre moltes vegades supera la pel·lícula. Si tu com a filòloga, suposa que hauràs pensat també moltes vegades en el camí de la docència. Sí. I nosaltres ens hem preguntat si la lectura als instituts és una manera de fomentar després la lectura fora d'ells, o si fa que més bé els joves agafen una por a la lectura que després no aconsegueixen solucionar. Jo crec que això depèn molt també del docent que està impartint l'assignatura. Jo estic ara fent el màster de docència, vaig acabar fa no res les pràctiques, i, clar, de llengua i literatura. I el lloc on vaig estar fent les pràctiques em va sorprendre molt perquè en lloc de dir, este llibre se l'heu de llegir, que després farem un examen i farem activitats. No, era d'una altra manera. Dedicaven un dia a la setmana al llibre, anaven llegint-lo a classe. Eren llibres que no són... Òbviament parlem de primer i segon. Clar, no són després llibres... ja en tercer, quart i batxillerat ja va directe al selectiu i ahir sí que són llibres que t'has de llegir i t'has d'estudiar i t'has de preparar. Però primer i segon és quan realment fan que o que t'agrada la lectura o que no t'agrada la lectura. És molt bona idea per a crear un hàbit. Correcte. Si un dia a la setmana tu saps, hoy toca lectura, o en valencià, hoy toca lectura, i llitgen tots, o sigui, no llitge una persona o llitge la profe per a tots. Cada alumne llitge un tros, va per ordre. I aleshores és com una vegada estan tots en silenci, tots atents, i després quan t'acabes dius, a veure, avui què hem llegit? Què ha passat avui a la lectura? És una manera també de tindre una història viva, saps? I després fer altres activitats també dinàmiques. Avui anem a fer, a representar aquesta lectura. En quart de l'ESO, per exemple, estàvem fent la casa de Bernarda Alba.
I l'agafaren, però és que no havien d'examinar-se. S'havien de repartir en equips el personatge del trosset que et diguera el professor i representar-la a classe. Has de clavar en el paper. Però vestimenta i tot, Has d'haver entès ahí molt treballes bé la tot, història. treballes la preparació, tot. Aleshores, a l'hora de fer que t'agradi la lectura, jo crec que entren molts components. Claro, l'aula pot ser un espai molt segur per a fer de la lectura Però el que et dic, li ha d'agradar a la un persona. hàbit. Claro. Si tu tens a un professor que està donant una assignatura que està per estar... Clar. I ens atraquem ja cap al final. Ara volem que digues a càmera algun consell, algun lema que t'hagi marcat i que consideres que els nostres espectadors han de saber. Que m'hagi marcat a nivell vital, a nivell... A nivell relacionat amb tot el que ens has contat, en la teua trajectòria sobretot, què t'ha marcat? Ja el tinc. Jo tinc una frase, tinc una frase mig furtada, mig meua, que és de Vicent Andrés Estellés, però de Sénia Mulayali, que la tinc a totes les xarxes socials. I la frase és, així no em pariren, però així estic. I això a mi m'identifica com que he arribat a una cultura que he fet meua sense ser meua. És molt bona frase. Que sempre I a més, eres molt d'ací. Volem, per últim, i ja tancarem, què ens recomanes? Algun llibre dels teus preferits, de sempre? Hi ha alguna lectura que has llegit recentment i que t'hagi mogut alguna cosa dins? Uf, sí. De sempre, òbviament, l'amor per la poesia, és que a mi m'agrada molt la poesia, tot el tipus de literatura. Però a nivell, jo te vaig a recomanar el llibre de meravelles, que me diràs, ¿en sèrio? Sí. És un clàssic que s'ha de llegir. És un clàssic que s'ha de llegir, però és un clàssic que el llitges avui i el vaig llegir fa 40 anys i el llegiràs d'ací 30 anys i seguirà contant el mateix que passa a casa, perquè ja t'he dit, saps? És un llibre que és molt proper. Recomano el llibre de les meravelles de Vicent Andrés Estellés i actualment em vaig llegir un que el vaig acabar l'altre dia, just la setmana passada, que també el recomano perquè tendim molt a llegir lectures que ens identifiquen a cadascú. Aleshores crec que hi ha lectures que haurien de ser lectures generals. Este llibre es diu Tierra de la Luz, de Lucía Assué Mbomío. És una guineo espanyola, és que no sé com se diria esto, de pare guineo equatorial i la mare de Madrid. Si no, Lucía, perdóname. Però es conta la història de com una xica va vindre a Espanya a estudiar, legalment, va estudiar i tal, i després per les traves de les institucions, de tot, a l'hora d'aconseguir papers quan has finalitzat l'estudi, perquè sí que et deixen vindre a estudiar, però després per continuar vivint tens una sèrie de requisits que si no eres del sector privilegiat de l'Estat, aleshores et costa més com a immigrant, i totes les penúries que va haver de passar fins que finalment va veure la llum, òbviament, i agradecida que el final siga feliç, però totes aquestes coses em van remoure moltes cosetes, perquè jo també amb el tema dels papers i tot és una cosa que no he contat obertament, però a l'hora d'aconseguir un DNI, a l'hora de tindre, d'existir en un lloc on no has nascut, també és molt dur. El tema immigració dona per una altra entrevista. De veritat. Moltíssimes gràcies, ens apuntem les teves recomanacions, ens quedem amb els teus consells, amb sobretot el teu gust per la literatura i l'amor amb què parles dels llibres. Segur que encisarà a tots els nostres oients. I res, volem donar les gràcies a totes les persones que ens veuen i esperem que el programa d'avui us hagi encantat. Moltes gràcies, Sénia, per estar amb nosaltres avui.